Soc rei de Bellolor, Bartolomé, soc fill de Falset, del Priorat, i he viscut força anys a Tarragona, a Vic, i ara ho faig a Reus. De tota la vida que he escrit poesia i sobretot m'he llegit. A l'edat de 18-20 anys, tots escrivim poesia. Als 40 m'ho vaig prendre més seriosament i vaig començar i vaig publicar un parell de llibres. Més tard això es va tindre que deixar i ara estan prejubilat i he tornat, des de fa un parell d'anys. I a partir d'ara és quan més em reconeix el que escric o el que publico. La meva poesia la definiria... és un vers lliure, no hi ha rima, si alguna vegada surt rima és casualitat, tampoc no fent un preu a la mètrica, i crec que és una poesia entenedora. Calenda d'hivern, fa 7 o 8 mesos que està escrit, i quan un arriba en un moment de la seva vida en què t'adones que hi has deixat fa molts anys i la joventut, inclús la maduresa, i que estàs entrant en un moment, mai també hem dit, a l'hivern de la vida pròpia, hi ha un paral·lelisme entre l'edat que entro de la meva vida i el temps més cru de l'any, que és l'hivern. I tot això ho barrejo amb una sèrie de sentiments, entre els quals sempre hi ha l'amor, hi ha el fet de viure cada dia, hi ha el desencís dels moments que estem vivint, i ho acabo amb la tercera part del llibre, que és que titulo Nones de primavera. Nones de primavera és el final del llibre, són uns poemes en què obric una finestra i dono una esperança encara de vida. O sigui, tenim encara un demà, i aquest demà pot ser la primavera que sempre ens torna. Jo crec el que diem tots. La poesia costa molt de llegir. Hi ha un poeta de gran nom que diu que la poesia no la llegim ni els que l'escrivim. Quasi podria ser això. Però em feia un fart de llegir poesia de gent molt jove. I si comparo la poesia d'ara amb la que es feia fa 20 anys, ja no dic 40, hi ha un gran estol de publicacions poètiques. No sé massa si es llegeix, però jo diria que cada cop més. El poeta jo s'escriu per publicar, però em dono compte que és tan més important, i això ve de la meva trajectòria professional, segur, la distribució que la mateixa publicació. Jo vaig publicar l'any 70 un llibre, que me'l vaig autopublicar, i no va haver massa distribució. Llavors no es va donar a conèixer, o sigui, el que m'interessa de la publicació és que es distribueixi, que arribi a tots els punts.